Vols venir al meu costat, Roser? Vols seure? Mira, estem soles i no ens sent ningú. Sigues sincera amb mi aquesta vegada. Ja tinc por del que passa dins l'hostal. Contesta'm, de qui estàs enamorada? Digue'm, Roser, quin home t'ha fet mal? Has canviat una mica, criatura, fa un quant temps que ni sembles la Roser. No te'n recordes de la meva pena quan t'estaves morint al nostre mas, ni dels dies que et vaig fer la trena, ni de les velles que et portava al braç. Amb aquests dits et vaig rentar la cara, i quan tu esgarriaves els esclops, jo t'amagava de la nostra mare, i per tu jo rebia tots els cops. I després, quan vas fer-te més grandeta, vivies tant amb mi que en el quintar no s'hi trencava ni una trista veta que tu no m'ho vinguessis a contar. I ara ja ho veus, te m'has tornat sorruda, i amb aquests ulls i amb aquest aire ofès calles com ocell en temps de muda. I jo, pobra de mi, no t'he fet res. Tu saps què és tenir la carn lligada amb la d'un home? Saps què és patir d'aquest amor? Que no ets casada, està clar que no n'ets, però jo sí. I tant si tu et casessis algun dia com si soltera t'atrapés la mort, a mi em sembla, Roser, que et convindria saber una mica el que li passa al cor. Que el que li passa al meu no t'interessa. O bé no cridis, que per aquell menjar són iguals la criada i la mestressa, i en el meu cas també t'hi pots trobar. Mira, Roser, les dones som callades amb això de l'amor i el sentiment, i ens fa vergonya i tot que les mirades traeixin la cremor que ens va encenent, i ens repintem els llavis d'alegria i un xic esquerpes per matar el sanglot. Amb la feina i la casa tot el dia fem veure desmenjades que això és tot. I això no és res, és el vestit de fora. Això és perquè la gent pugui pensar que l'amor sols és fruita de mitja hora i amb la rutina la passió se'n va. Però, Roser, quan ets de bona mena, quan ets de les que gasten crit i plor, l'única cosa al món que val la pena és saber que t'estimen de debò. Quan un home és ben teu, deixa'l que rigui, dus al vestit un gran clavell encès i a l'espatlla no et dol la creu que sigui. I vas tirant, i no tens por de res. Però, Roser, si hi ha una ombra petita en els seus ulls que et costa d'esbrinar, si un dematí et comença una sospita i al cap d'una hora ho vas veient més clar, i després la sospita ja és certesa que són coses que se senten amb l'olor, i quan pares la galta i ella et besa, sols t'hi deixa una marca de fredor, i ara és una mentida disfressada, una relliscada i un descuit, i li vols trobar el cor d'una vegada, i te n'adones que el seu cor és buit. Te n'adones d'una ànima sorruda que ja no pot fingir que li ets un pes, i acabes per estar ben convençuda que l'home que tenies te l'han pres. Aleshores, Roser, vius a la quadra com una bèstia que no pot tirar, i et desficies per saber quin lladre t'ha desbancat i t'ha guanyat per mà. La feina t'aclapara i et castiga, res del món et distreu ni t'entreté. En cada dona veus una enemiga, en cada dona. M'has comprès ben bé. Vols esbravar-te amb ell però recules. No saps si dir-li tot o girar full. I calles, i somrius, i dissimules perquè, esclar, també tens el teu orgull. I mentre que el teu cor sangra i vigila, vols creure en una il·lusió que et facis, que potser respiraràs tranquil·la, que et venjaràs o no l'estimaràs, però és inútil. I tampoc hi guanyes. Aquesta angúnia et lliga més amb ell. La gelosia et crema les entranyes i no pots arrencar-te'l de la pell. I per calmar les febres i els desficis, perquè aquest home retornés a tu, faries els més aspres sacrificis, faries tot el que no ha fet ningú. I daries la sang d'una vegada per no sentir-te soledat que es fon, per no sentir-te dona abandonada, que és la cosa més negra d'aquest món.